Els ensenyaments de llengües i humanitats de l'Escola de la Dona combinen coneixements de diferents llengües i manifestacions culturals i artístiques, amb tot allò que integra l'experiència humana a través de la història. La formació que ofereixen aquests ensenyaments es distribueix en 5 àrees: llengua i cultura catalana, per parlar, entendre i escriure correctament en català, impulsar l'expressió literària i donar a conèixer el nostre patrimoni cultural. Llengües i cultures estrangeres, per a la comunicació amb les llengües anglesa, francesa i alemanya i per al coneixement de la cultura pròpia de cadascuna d'elles. Música i arts escèniques, per conèixer i gaudir de la música, el cinema i la dansa amb l'objectiu de fomentar l'anàlisi i la comprensió de les diferents manifestacions artístiques i culturals. Cultura i història, per adquirir una comprensió global de les diferents societats històriques des dels seus inicis fins avui i conèixer, dins d'aquest àmbit universal, la història del nostre país i de la nostra ciutat. Coneixements d'art i estètica, per a la comprensió de la creació plàstica i visual en les seves diferents manifestacions: pintura, escultura, arquitectura, fotografia, identificant els trets característics de cadascuna. De totes les assignatures que he fet, n'he tret un profit molt gran. Personalment, com ho passo? M'ho passo teta. Que t'enganxa. Comences amb una cosa i no te'n dones compte que estàs buscant més coses. No renuncio al plaer d'anar a l'escola. Aquest curs que estic fent és el 27. Hi ha un nivell molt bo de professorat. L'ambient és fabulós. Tots són virtuts. M'encanta fer la filosofia. Sembla mentida que es puguin fer tantíssimes activitats en una escola així. L'escola m'ha ensenyat tot el que he volgut saber. Anar a l'escola és una festa.